Si és que voldria ser un infant, però creu-me quan et dic que fer-se gran és un regal. Quina bellesa tan genial, i no només hi som quan és Nadal. Atura't una estona, veuràs com t'emociona, la vida i l'experiència parlaran. Descobriràs històries fascinants, oh yeah! Hola família, benvinguts a Quina Bellesa, el programa on escoltem la veu de l'experiència, els avis i àvies de Catalunya. En el capítol d'avui coneixerem el passat dels nostres protagonistes com a estudiants. Feien colzes? Eren aplicats? O feien campana? Això engloba des dels primers anys de l'escola fins a la universitat. I que en tenen d'aventures i anècdotes per explicar-nos. Prepareu-vos perquè comencem el programa d'avui. I va sobre estudis. Vinga, som-hi. Quina bellesa. Passem llista. Vaig anar al col·legi de monges. Ui, no t'ho explico perquè no. Vaig plegar de l'escola avorrida, de les monges i dels capellans. Perquè era tan bona nena, que m'havien de lligar la cadira. I van dir als meus pares, aquesta nena no serveix per estudiar. Si em voleu creure, porteu-la a treballar. I això ho van fer, a 12 anys. L'escola, doncs, ha sigut la meva vida. Bé, no era escola de monges, tot en castellà, però també era molt feliç. I bé, també era molt bona estudianta, jo era molt polida, per les llibretes i pels llibres era molt polida, i se'm valorava bastant això. M'agradava molt, i també dintre de les notes, que llavors no teníem ni notes, perquè no teníem notes, sempre era de les primeres que anava a la pissarra. He vist fotografies, aquestes antigues, amb el seu pupitre tot ben posat, la pluma i cada cosa al seu lloc, amb les seves trenetes, així. Se la veia molt aplicada, però clar, és el que m'ha explicat ella. No sé si m'ho deia per incentivar-me a mi a ser bona nena, però sí, se la veia molt aplicada a l'escola. A mí no me van a suspender mai. Yo la verdad que era muy buena nena y muy buena estudiante, que me encantaba estudiar. Siempre he sido muy buena nena, masa. Yo tuve profesoras y muy buenas. Y, sí, yo también. Los profesores que tenía, también maques, y tanto sí. De una academia como de la otra, voy a decir, muy bien, no tengo cap problema. Contaban una mica las notas de durante el curso, però la nota final la posaven els professors de l'institut i fèiem els exàmens de totes les assignatures en un sol dia. I ara els alumnes rondinen sense ni poses dos en un dia. I el mateix dia ja ens donaven les notes. I jo solia treure excel·lents, notables. D'aprovat més aviat era ser un cas de gimnàstica. Bueno, hi ha dies que no em trobava ni no havia anat pas a escola, jo, eh? Ai, ai, potser era un poble que hi havia 50 cases només, eh? Vull dir... I on anaves? Buah! Quan era hora d'arribar a casa, arribava, ja estava. Ai, ai, ai. Vull dir que, veus, era un trasto... Déu-n'hi-do. Ara, a vegades, quan estic amb nanos petits i penso, uf, jo era així, eh? I pensava, mare meva, si ara ho fessin, si ara els meus nets fessin el que jo feia. Quan en tinc un que és molt mogut i que és un trasto més així, i jo penso, per què l'haig de renyar si és igual com jo? Feia jo igual. Sí, que a vegades ens explica històries que feia, que a vegades els meus nebots fan, coses que no haurien de fer, i ella diu, no, si jo feia coses pitjors. O sigui, que a vegades ens explica alguna història que feia, coses que trobava per allà al poble, i bueno, que s'havia amagat i no la trobaven els meus avis i coses així una mica surrealistes pel poble. A l'escola, no, concretament, bueno, jo no recordo massa haver-ho parlat, però
però bueno, anava a una escola de poble molt petit, llavors suposo que... Però bueno, no he tingut mai problemes, o sigui que entenc que dintre del que és l'escola del poble, doncs, sí, no hi havia masses històries que ens hagis explicat. Sempre ens ha explicat més la part del poble que la part de l'escola. Jo vivia a una ciutat de Galícia, però era ciutat, ¿vale? I de petita anaven a l'escola pública. I el que sí recordo, amb molt de carinyo, és que portava la cadireta de fusta petita, anaven al col·le amb la cadira i la pizarra, saps el que és una pizarra? Portaven cada dia. Bueno, jo a vegades li pregunto coses com de la seva vida, però de l'escola quasi mai li preguntar-la. Jo crec que era bastant intel·ligent, que li agradava escriure i que es portava bastant bé, però que a vegades era una mica entremaliada. Jo crec que sí, que era bastant bona estudiant i que jo crec que s'aplicava bastant. Jo sí, no era... Vaig començar a fer un trasto quan em vaig juntar amb el meu germà. Les un històries. L'altre, no. Prefereixo no explicar coses que els nets. Però, bueno, el camí a casa era gamberrades totales. Jo aprovava els exàmens, no és perquè estudiés molt, ai, sí, perquè jo em dedicava a fer xuletes. Jo sempre he tingut el... Respira't. Això diuen el petit empresari o aquest emprenedor d'ara, això jo ho havia fet jo de petit. Jo quan tenia 9 anys o d'això, jo feia xuletes, però com que tenia la lletra molt bé, molt petita i molt bona, molt maca, molt maca. Venien les xuletes als companys. I a tant fer xuletes, em sabia les lliçons. Bueno, aviam... Clar, això els meus fills no ho poden veure. Clar, que l'avi fa dir xuletes... No ho sé. Era un recurs, però després és el que deia, que ell a vegades feia xuletes i després no les feia servir. Perquè com que les havia copiat tantes vegades per companys, que es veu que les venia, diu... pues, sí, al final s'ho prenia. No, bé, abans era com estudiar la lliçó, no? I clar, s'ho acabava aprenent. I clar, el Pau, la Lia no ho entendrà, perquè encara és petita, però el Pau dirà, mira l'avi, feia xuletes, no? Doncs jo puc ser també, em puc fer. Ai, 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 a vegades els avis també eren entremaliats, eh? O espavilats, en aquest cas. Un dels pilars bàsics i fonamentals en els estudis, i sobretot a l'escola, eren els professors. Anem a parlar-ne d'ells amb els joves. Bueno, hi ha de tot. Però sí, en principi sí, són amables. Sí, amables sí. Hi ha professors que són molt bons, que et tracten amb molt respecte i amb molt, no sé, i amb tendresa, i n'hi ha d'altres que jo m'he trobat molts professors que sí que són... I tinc professors que literalment doncs, he deixat d'anar a classes seves perquè no m'agraden. És essencial tenir un bon professor perquè com aprendràs si no et motiva o no t'ensenya bé? És gent que ens està educant. Són la gent que en un futur... marcarà com ens relacionem dins dels estudis, tant dins del treball. I sí que és veritat que considero que hi ha professors que marquen un abans i un després de la nostra vida, que fan un treball increïble, però també hi ha gent, crec, que està de professor quan no hi hauria d'estar. Una mica, no sé, bordes i jo crec que no deurien estar a l'educació. Pues un profe que motiva, pues jo ara el noto molt més que a l'institut, que un profe que ara que molts alumnes, bueno, molts ens saltem moltes classes, pues sí que si trobes un profe que et motiva a estar a classe i que et motiva a seguir l'assignatura, jo ho noto moltíssim, això. Sí, sobretot en el batxillerat jo ho vaig veure, els professors que s'implicaven moltíssim amb el que volies fer, la selectivitat, t'ho posaven sempre al cap, però sempre des de l'amor, no sé. Sí, això és veritat, en el batxillerat he tingut molts bons professors, sí. No, hi ha alguns que no t'inspiren res, vull dir, no transmeten cap mena de passió, no t'estan invitant a realment desenvolupar les teves habilitats. Hi ha nosaltres que sí, que molt i a full amb ells. A mi em va passar amb literatura, per exemple, o sigui, tenia una profe que ho ensenyava com si allò fos la seva vida i al final jo vaig estimar la literatura com ella l'estimava i llavors crec que és molt important. Vosaltres teníeu algun professor preferit? Jo una monja sí, una, només una, pues que m'ajudava molt. M'ajudava amb els deures, m'ajudava amb moltes coses, però sense que ho sapiguessin les altres. I amagat. D'amagat. Aquesta sí que me'n recordo.
molt. I els anys que vaig estar a l'Escolapis vaig tenir un professor, un home que a mi em va obrir els ulls de... va obrir els ulls de que el món, si algo he pres, és a qüestionar. Jo recordo una professora que vaig tenir en sisè de batxillerat, llavors fèiem sis anys, o sigui, quatre més dos, sis anys de batxillerat, em va fer l'últim dia de classe, l'últim dia de classe em va tenir tota l'hora a la pissarra fent matemàtiques i a partir d'allà vaig sortir dient jo vull ser professor de matemàtiques. Dir, que sempre tens algú que et marca. I teníem una monja que li dèiem Sor Raspa. Li dèiem Sor Raspa. Sor Raspa. Jesús. Sí, perquè... no és raro, no? Sí, es deia Sor Maria Resurrección. I li dèiem Sor Raspa, perquè era un geni de dona. I quan l'he vist, oh, que viene Sor Raspa, tothom marxava. Nosaltres vam tenir sempre la Madre Cristo Rei i bon, ni... sí que ens va marcar, però com que a casa també, perquè eren tots molt d'aquell temps, home, parlo de 70 anys enrere. Home, n'hi havia, doncs, de que aquestes que ja no eren tan... que s'ho creien tots i contestaven, aquestes sí. Bueno, n'hi havia alguna que se la carregava més, i llavors, però tots, i això sí que se'n recorden. És clar, de professors, com veieu, n'hi ha de tota mena. I més en aquells temps, que repartien bufes a la mínima. I si no, escolteu, escolteu l'anècdota del Josep. Jo suposo que devia ser bastant trapell, eh? Bueno, sí, ho era. Ho era. I, a més, jo tenia un altre condicionant. Jo era esquerrà. Això d'escriure amb l'esquerra no es podia fer. I et castigaven cada vegada. Jo sempre rebia, perquè, esclar, com que jo, a la que podia, o que no ho veia, escrivia amb l'esquerra, doncs m'enganxava més d'una vegada i passava, i acostumaven a fer així aquí a darrere, o amb el regle i et picava. Bueno, et fotien mal. I un dia jo recordo que estàvem fent un redactat o un dictat i estava escrivint, i jo sempre anava escrivint i anava mirant. I quan el veia allà davant i que no em veia, doncs jo anava escrivint. Clar, pobret, perquè no ho podies. Però tot un plegat, vaig sentir la veu, miro i no el veig a davant. I jo escrivi, dic, o sigui, ara dic que estarà darrere. Dic, quan em foti una hòstia és que el mato. Quan em torni a picar, estic fart de que em foti hòstia. Clar, és que cada dia, eh? I em sento darrere que, flas, em va picar. Jo em vaig aixecar, 7 anyets, eh? O 8, eh? Jo em vaig aixecar, li vaig fotre hòsties, va caure a terra, li vaig fotre patades, cops de puny, no ho sé, de tot li vaig dir. Jo només sentia més. Després vaig agafar, vaig fotre el camp de la classe, vaig saltar la tàpia i me'n vaig anar cap a casa. El meu pare em va portar cap a l'escola i va dir, a veure, què coll li esteu fent al meu fill, i tal i qual. Va parlar amb el director i jo sé que al cap de 2 o 3 dies aquell professor no l'he vist mai més. Després, durant una època, vaig ser el líder de la classe perquè, clar, jo era el que... El que li fotia hòsties amb el mestre, clar. Ja fa gràcia, però clar, tu imagina't la situació, eh? Sí, tela, però sí. El que fa riure, però no fa riure, perquè clar, no és que el meu pare el pagués el primer dia, sinó que ja portava molt temps que aquell professor vinga a pagar-lo, perquè escrivís amb la mà dreta. Però bueno. Sort que els temps han canviat, oi? A més, anys enrere, hi havia molta gent que no tenia ni la sort ni la facilitat de poder anar a l'escola, per motius econòmics, normalment. Aquí teniu alguns bons exemples. Esta amiga mía, que me hago mucho con ella por el WhatsApp, que somos de la misma edad, nos llevamos 8 días, esta muchas veces faltaba porque su padre tenía animales, tenía cabras, y hacía falta en su casa porque ella era la mayor. Así como yo era la cuarta en mi casa, ella era la mayor. Y faltaba muchas veces, que aún no sabe escribir bien, tiene falta de ortografía. Quiero decir que no acabó del todo. L'únic que sí que m'ha sabut sempre greu, perquè a mi m'hagués fet gràcia estudiar i no tenien diners a casa meva per estudiar, per pagar-me una carrera. I llavors, doncs, bueno, he anat fent moltes coses i he arribat, doncs, gràcies a Déu, molt bé, però sempre he tingut una carrera que ha sigut així com el meu...
Sí, quina vocació tenies o què t'agradava? D'advocat, sempre, tota la vida, tota la vida m'ha agradat. I no has pogut ni de gran, tampoc? No, perquè llavors ja la vida m'ha donat moltes altres coses i no, ja no, no he pogut. Sí. Jo només hi vaig anar 2 anys, pues perquè a casa meva no podien. El meu pare es va morir amb 55 anys, era molta colla, i per molt que van insistir al col·le a la meva mare i no la tregui, que per lo que va guanyar ja de sonses ja no li cobrem al col·le, però no hi havia d'altra cosa, però a mi m'agradava estudiar i m'agradaria estudiar, perquè jo falta d'ortografia en tinc moltes. Jo el que parlo és, diguéssim, pues, parlar, parlo molt bé, però a l'hora d'escriure, caga't bañito. Que no m'atreveixo a fer una carta jo segon què. Això me'n penedeixo, sí, molt. No podia triar, clar. Bueno, ella sempre explica que li hagués agradat estudiar. Que va, el temps que van estudiar, que l'escola era... Bueno, que feien les classes, eren diverses generacions, diguéssim. Diu, i clar, jo el que vaig estudiar, diu, va ser molt limitat, però sí que sempre ha tingut molta empenta. I el que no va poder estudiar, doncs llavors va agafar i tot ho va anar aprenent, doncs, sobre la vida mateixa. Vull dir, el que sí que va fer va ser, doncs, el tema de llegir i tot això, i els contes els sap portar molt bé. Anem a preguntar ara als avis i àvies quina carrera els hauria agradat estudiar si haguessin tingut l'oportunitat. Jo, enginyeria electrònica, ho tinc claríssim. Jo, si, a part de lo que he fet, que és el que volia fer, m'hagués agradat fer psicologia clínica. No, cap més. Jo sempre he volgut ser mestre, sempre, sempre. Molt estirar, 5 o 6 cursos de dia, però no, el meu era mestre. Jo, si hagués pogut estudiar, hagués estudiat per doctor o infermera. Perquè totes aquestes pel·lícules que fan, jo em deleixo. Les mans que tenen per poder obrir i cosir i de donar vida, oh, i això m'encanta. Qualsevol ens passa alguna cosa i sempre està disposada a curar qualsevol. Vull dir, sempre li ha agradat. I sí que és veritat que les sèries de metges i tot això li encanten. Sempre ho comenta, vull dir, ja no només amb mi, sinó amb els nens, amb els meus fills, les meves nebodes, sempre ho ha comentat. A més, és que, ja et dic, és com una assignatura pendent que li ha quedat, que en certa manera l'ha portat a terme, doncs sempre curant amb el meu pare. Però sí, hagués sigut ideal per ella, la carrera ideal. Bé, en aquest cas l'Anna s'haurà de conformar en veure sèries d'hospitals. Què hi farem? Sortim ara al carrer a preguntar als joves sobre la universitat i com porten això d'estudiar una carrera. Si t'agrada estudiar i pots estudiar, jo crec que és el que hi ha que fer. Estudiar per adquirir una titulació, no, em sembla no absurd, però sí que és veritat que penso que tu estudies una carrera, un grau o el que sigui, tu el que has de fer és estudiar. O sigui, la pròpia paraula, i fins i tot quan no estàs fent res d'això, també has d'estudiar. O sigui, t'has d'anar nutrint de coneixement al teu dia a dia perquè, si no, no seràs un ésser de profit, no només pels altres, sinó per tu també. Ara, el més important no crec que sigui, però si no t'agrada estudiar, doncs tampoc et forces a estudiar, ja que hi ha altres coses a fer. Crec que és molt, molt més important la pràctica, cap on et vulguis encarrilar, que la teoria. Llavors, a l'estudiar sí, però forma't en el que realment vols. Si vols formar-te en meditació, doncs forma't en meditació, si és el que vols. Sí, però evidentment endavant. També es necessita com una educació bàsica, diguéssim. Home, jo sóc partidària de tenir un mínim d'estudis. Crec que és superimportant, sobretot, per poder tenir un criteri, però sí que és veritat que tenim un sistema educatiu que no crec que estigui fet per tothom. És una mica complicat, és com, sí, algú, coneixements bàsics has de tenir, però realment no tots són necessaris. És important tenir coneixements del que vulguis o de la vida en si, però que tampoc és tan important tenir una carrera universitària. No, una carrera no, però per exemple, pues, tot el que és primària, ESO, això sí que és necessari. La uni és duríssima i jo ploro cada mes.
I tant. Mensualment ve un episodi melancòlic. Cada mes dic, ho deixo. O sigui, ho deixo, ha pogut amb mi, la carrera acabarà amb mi, no jo amb la carrera, sí. Saps? Vull dir-te, és horrorós. Ui, jo crec que la uni és el millor i el pitjor moment de la meva vida. També és una mica saber compaginar el que és la vida universitària amb els estudis. I sé que hi ha gent que entraria a la universitat i el temps es cansaria i no seria per ells. I gent que, per exemple, com jo, em sembla que és de les millors coses que he pogut fer. És maco. Però a nivell uni, en plan anar a classe, als profe... Uf. Clar, el que és universitat en si, estudis i tal, potser sí que et crema. Però cremant. Per la part social està bé, sí. Home, jo l'estic vivint com una època bastant bonica. La universitat ja no és només limitar-se a fer les assignatures i venir per estudiar. I vosaltres, heu estudiat alguna carrera a la universitat? Sí, jo veus que sí. Els que vulguis, de dos en dos hem estudiat. Tant l'Anna com jo em penso. De dos en dos fèiem les carreres, tu. Com siguin les de les mitges. Bueno, tu eres universitat. El peritatge mercantil, que és això del... Era universitat, ell. Ella no, per això. Jo no. Jo no. Els estudis bàsics i... Bueno, però vaig fer clar, tinc el títol de maquilladora professional i el d'esteticient, això sí. Perquè, clar, jo treballava fins a les 6 de la tarda, a prop de la universitat, sortia de la feina i corrents, m'ingressava a la universitat i vaig acabar la carrera de filologia romànica. Per sort, per a mi, això ha sigut la meva vocació, que he pogut fer-la de gran. O sigui, va ser una època de la meva vida molt feliç, perquè integrada ja amb la gent jove que t'acull, o sigui, a sobre te traten superbé, no? O sigui, després de tants anys sense estudiar, ficar-te allà, puma, no? Però vaig començar, de seguida te poses amb la rutina i molt bé, o sigui, una època de la meva vida increïble, sí. Ara em fas agafar gelos i tot. Ah. Sí, perquè no he pogut fer. És una experiència única, però, de veritat. I tant que sí, segur, segur. Quería hacer podología, ya trabajando de auxiliar, me entró en la cabeza que tenía que ir a la universidad. Por una cabezonería mía, a ver hasta dónde llegaba, era como un reto. Y de las asignaturas, que ya no me acuerdo si eran 10 o así, aprobé 4. Que no sé cómo las aprobé, porque me gusta estudiar. Lo que pasa es que no tenía tiempo para estudiar. Y aprobé 4, y ya, luego en septiembre aprobarán las otras. Y digo, para septiembre yo ya no vengo. Estaba que casi tenía ganas de llorar, claro, agotada, y lo dejé, nada más hice primer año. Pero me encantaba, es que me encantaba, pero claro, lo hice ya demasiado tarde. Pero al principio yo me reía muchísimo, porque cuando entramos los primeros días pensaban que yo era una profesora. Claro, podia ser su madre d'ella. Fue muy divertido. Clar, això va ser l'any 91-92, el curs 91-92 que va anar a la universitat meva mare. I és el que va fer, es va posar, i el que diu ella, ella treballava dimarts, dijous, dissabtes i diumenges alterns, trons de 12 hores a l'hospital, i els altres dies portava la casa i anava a la universitat, que havia d'anar a Bellvitge, a més a més. Vull dir que no era cosa fàcil des d'aquí, la combinació no era bona. I tot i així es va provar 4, però estava esgotada. Jo recordo que ella estava ja per agafar-la amb pinces en aquell moment. I va dir, no puc més, no puc més. I és clar, meu pare no ajudava gens. Meu pare tot era, i per què estudies, i per què vas, i per què fas, i per què? Amb la qual cosa va dir, bueno, tu, he arribat aquí, no tothom hi arriba, i ho va deixar. Suposo que ho va fer bé. Bé, en tot cas, quin valor, quina voluntat i quina energia que li posen en voler estudiar una carrera a aquestes edats, eh? Tot el meu respecte, de debò. Ara, per acabar el programa, volem reflexionar amb ells sobre l'estudi. L'estudiar és essencial a la vida? Veiem què hi diuen. A veure... Home, jo crec que és bàsic, els estudis. Sí, però aviam, si tu no ets un bon estudiant... No, però hi ha d'haver-hi una base... Hi ha la formació professional, que tampoc no estudien tant, i també aviam... Però és un dels estudis, tant a la vessant de formació professional com altra... Amb tot s'ha d'estudiar. Aquella mentalitat que tots hem de passar per la universitat, jo no estic d'acord amb això. Jo tampoc. És a dir, lo de entès la carrera com a un títol universitari... Titulitis. Penso que és pura titulitis. Sí, sí. Entendre un ofici dintre d'uns estudis per després portar-te a la pràctica, llavors aquí sí que penso que això són estudis de veritat i deixa de ser la titulitis. Sí. És cert. De fet, a les dues germanes ens ho va recomanar. Cap de les dues ha anat a la universitat. Jo la vaig trepitjar un mes i me'n vaig anar a mòduls. I sí, sempre ens ha apoyat. La meva germana se'n va anar a la Joviat. O sigui que és cert i ho ha recomanat a quasi tothom que li ha preguntat si per ell anar a la universitat. Ell hi ha anat,
però quan ha tingut alumnes que han tingut ja no dificultats, sinó poques ganes, els ha recomanat fer mòduls o FP en aquella època, o programes de garantia social, o sigui, qualsevol cosa, sí que és veritat, sí, sí. Jo diria que han d'estudiar, perquè tenint estudis se t'obren moltes portes, més que sense estudiar. Però sí que els aconsellaria que sàpiguen quina carrera volen fer. I sí, què és el que volen fer? Intentin la seva vocació, perquè encaminar-la als estudis sí correctes de la vocació que puguin agradi, tindre. Que els agradi. Jo crec que sí, que s'ha d'estudiar, però a veure, si un té molta facilitat per fer dibuix i una altra assignatura no li entra, doncs per què no l'encaminen a fer dibuix de debò? I si les habilitats que tinguin, desenvolupar-les, no posar-se tossuts. Hem d'estudiar matemàtiques, hem d'estudiar... No, si destaquen en una altra cosa, fomentar-la. I amb les sàvies paraules de la Maria Rosa, la mestra de Quina Bellesa, acabem el programa d'avui. En el de la setmana que ve veurem si els avis i àvies se'n surten amb les noves tecnologies. Això serà d'aquí 7 dies. Mentrestant, ja ho sabeu, si escoltes la veu de l'experiència, descobriràs històries fascinants. Salut i a reveure, família! I a seguir estudiant, que som aprenents de vida.